Bueno, ara estem amb el regidor, tenim una visita de luxe. Estem amb el regidor, l'Eduard Carrillo, i tinent d'alcalde, i ens ha vingut a visitar, com li vàrem demanar, i li volem preguntar alguna coseta. Regidor, realment com ha vist aquest esdeveniment? A veure, jo soc partícip d'aquest esdeveniment, no només aquest any, sinó els anys anteriors, i jo sé que totes les persones que participen d'aquest esdeveniment, que és molt important dintre dels esdeveniments que fa Sitges, són una gent molt tranquil·la, una gent molt serena, una gent que ens estima, una gent que hem de fer possible que els agrada Sitges, la nostra manera de fer, la nostra cultura, la nostra manera de viure, i jo estic convençut aquests dies quan he vist pel carrer ja fa una setmana que es passegen, doncs que són una gent tranquil·la, que ens visita, que ens consumeix, que vol viure més enllà de la nit i de la festa, que és legítim i que és lògic, doncs el dia dels Sitges, que és una vila molt bonica, molt mediterrània i molt europea. I anem a aprofitar que, tot i que ets el regidor d'Educació, i l'educació també és cultura. Nosaltres saps que fem, durant tots aquests 10 dies, fem 7 exposicions d'art dedicats a la cultura, l'anomenem Be Art Sitges Week. Aquest projecte, que ja fa anys que ho fem, però fins ara no s'ha quedat realment fort, com ho veus, aquesta iniciativa? A veure, nosaltres pensem des del govern actual, que estem a Sitges, que el nostre vila ha de tenir una atracció turística no només per la festa, no només per la nit, sinó per tot el que es fa referència a la cultura. Per tant, la vostra iniciativa ens sembla, l'altre dia vaig estar a la inauguració, lògicament, sí. I ens sembla molt encertada, perquè el que hem de fer és que el ciutadà d'arreu del món que avui ens visita, ens ve pel clima, ens ve pel sol, pel bonic que és la nostra vila, però també ens ha de conèixer per moltes més coses. I vosaltres feu aquest nex d'intentar que ens coneguin per coses culturals que també interessa. Per tant, em sembla una iniciativa perfecta. Doncs, de veritat, li agraeixo de tot cor que pensi això, perquè aquest és el nostre objectiu, que no només vinguin al sol i platja, que això és una mica més fàcil, sinó que sàpiguen i que coneguin també una mica més enllà de la punta de l'església i la part interior. T'agraïm molt la teva visita, saps que és casa teva, i el vostre suport a tu com a tot el teu partit, us agraïm molt el vostre suport i poder comptar amb vosaltres pels següents anys. Moltes gràcies, Eduard. Perfecte. Ja sabeu que jo sóc una persona d'esquerres, sóc gay, amb molt d'orgull, i per tant estic al vostre costat i en tot el que es faci en aquesta imatge de vila acollidora que ha de ser Sitges i oberta i cosmopolita. Això és el que volem. Moltíssimes gràcies, Eduard. Gràcies per la visita. Merci.